este matí ha presentat els documents per a demanar el cese com a diputada, la renúncia a l'escó, i a més he anat també ja als serveis territorials per a demanar el meu reingrés com a professora de l'Escola d'EPA de la Font de Sant Lluís de València. Agrair a Esquerra Unida, a la seva direcció, a la seva afiliació, també agrair als ciutadans i a les ciutadanes el recolzament que en nom d'Esquerra Unida i personalment ha sentit pel que fa aquests 10 anys de diputada, i també agrair a totes les persones singulars i a les organitzacions socials que han col·laborat en totes les iniciatives polítiques, les iniciatives parlamentàries que hem presentat o que hem col·laborat a construir al llarg d'aquests 10 anys en les Corts Valencianes. Si fem un balanç d'aquestos, des de la tercera legislatura fins ara, jo vaig estar en la tercera i la quarta, i aquests 2 anys, tinc que dir que la meva percepció política ha sigut com si diguérem una reducció progressiva, primer, del perfil democràtic de la societat valenciana, segon, un progressiu desencant pel que fa a lo que dona de si les majories absolutes, sobretot quan la majoria absoluta l'està exercint el Partit Popular, que l'exerceix des de l'autoritarisme, des de l'intent de patrimonialitzar les institucions i, per tant, des de denegar la possibilitat de la crítica, la iniciativa de tots aquells que no siguin ells mateixos. I, per tant, al llarg d'aquests 10 anys en què jo he estat en les Corts Valencianes, crec que s'ha reduït el nivell del debat polític, però sobretot s'ha allunyat la institució dels problemes reals dels ciutadans i les ciutadanes. Crec que és bona cosa recuperar l'esquerra, recuperar l'espírit real de l'esquerra alternativa, i en aquest sentit, encara que jo deixi de ser diputada, no vaig a deixar de ser ni afiliada ni militant d'Esquerra Unida, i vaig a contribuir en la mesura de totes les meves possibilitats en aquesta convocatòria ciutadana cara al 2011, que realment el que vol és despertar la il·lusió i despertar la iniciativa política de tots aquells que no estan disposats a l'entreguisme, que no estan disposats a que en aquest país continuï triomfant el cohecho impropio, l'autoritarisme i l'anul·lació de la veu de la discrepància. Per tant, jo crec que, en fi, que en aquests moments me retire de la primera línia, mai de l'activitat política. Jo crec que continuaré estant i mos veurem en les manifestacions, en cada vegada que hi hagi una mobilització social, i, a més, pense que tinc per davant una tasca d'alguna manera il·lusionant, que és contribuir al debat polític des de la Fundació, que es dirà això, Institut d'Estudis Polítics.